Jo coincideixo amb tots ells i competeixo. Puc veure que aneu bellament armats per a la batalla i ressona allà on vaig l'esclat insolent de les vostres rialles. Les princeses cavaller tenen les mans plenes de nafres, de tant treballar la terra, saltar murs, pujar els arbres. Volen com ocells, estan de guàrdia per si arriben ells, s'enamoren com salvatges, són panteres pels hostatges. Us convidem a un viatge ple de música, amistat i molt d'humor. Nosaltres som... les dones de Franc! Ja ho veus! I em convida a saltar per sobre el gran riu de l'Anyó.